ODS número 3. Salud y bienestar. Gràcies als treballadors de la sanitat, de tot espai públic que continuen lluitant dia a dia per aconseguir un canvi millor. Ja no es tracta de curar ferides, sinó curar aquest món. Pensem donar suport a les activitats de recerca en vacunes i medicaments, fomentar i incentivar la prevenció i el tractament i promoure també la salut mental. Ara més que mai hem de col·laborar i aconseguir la cobertura sanitària universal, fomentar l'esport i l'activitat física com una eina per al benestar del cos o del teu cap, de fora cap a dins, de dins cap a fora. Salut als nostres fills, ho he de repetir, encara no està clar. Salut i benestar, un dret bàsic i universal per a tots els sanitaris, per a tot el personal. Ànim i molta força per seguir lluitant, per a tots els sanitaris, per a tot el personal. Acabe com comence, gràcies de veritat.